feu aquí vagant? A treballar, que d'avui en 15 la vull llesta, aquesta barca. Això de la missa ja ho hauria deixat córrer jo, tot plegat un romanço, com si no fes prou de tenir la casa amb nosaltres. Però i el senyor rector? I aquest tossut amb el Tassanet, que és un rondinaire? Vinga, cinquenes, no sigueu garrepa. Si heu de fer pobilla a la Mariona, no us han de doldre les 4 cèntims de la missa de l'Àgata. No us dol, desentès? El dia que la Mariona vulgui festejar, ja li buscaré jo un xicot al seu braç, entesos? Tu no fes, mira com fa la meva. Feu les campaneres i porteu-les al carrer. Tu, vinga, que et caurà el peix. Ja n'he arribat, des d'aquí la barca. Ei, com ha anat? Perquè si t'esperàvem, ni la mare de Déu sap si fos mateixa. Pues sou diferent als altres, Baltasaret. I cada dona, com tothom. Pues m'estimeu. Tots t'estimem. I esclar que t'estimem. Ves quines coses de capficar-se. Escolta, potser sí que aquell peix enamorador era jo. No em feu riure. I vegeu. Ja m'he fotut amb gent com ara. Com ara tu. I ens abraçar les dues. Tot s'omplí d'una estenta de trèmol i xiscles i genets i un torrent d'aigua ens va caure a sobre i tot es va fer negre i rodolar amb avall i amunt. I no recordo res més que les mans d'un home que m'engrapava fins a deixar-me a sobre d'una mena de tauló i s'afluixaren. Ja ho veus, no et pots queixar. Faig el que vols. Potser em fas massa i tot, perquè en Pere Martí se l'estima de per riure a l'Àgata. Bé, doncs ara ho sabreu tots. En Pere Martí! Calla! Diu que no la cantava des que era menut. Menut com una mala cosa, per encara tenia mare. I diu que estona jo el faig pensar en la seva mare. I més el que t'hi veus fent a la idea per quan arribi. És que no em deixarà mai el Pere Martí a mi, mai! Ah, no? I com ho saps, això, Bajan? Com ho saps? Perquè jo me l'estimo amb ell, i perquè ell m'estima a mi, i perquè no sé fins on l'estimo. I perquè si ell em deixava, jo no ho podria resistir, i el nostre senyor em mataria. Ah, sí? És a dir, que si et deixava i es reia de tu, nostre senyor el mataria. Sí. A veure si no m'ho expliques, això. I com és que nostre senyor el mataria? Perquè el mataria jo. Ai, ai, no t'ho dis... disparar. Pensa, Pella. Doncs per què em volen mal aquestes? Mariona, és o no és veritat que el Pere Martí m'estima de debò? Com era? Veuràs, assentem el que hem pagat i fes els comptes que et diré. Ho escriu, dona. Ja escric. El Pere Martí! El Pere Martí era aquí! Àgata! Venia per la Mariona! Venia per tu! No, per ella, per ella! Per tu, per tu! Deixa'm que jo no sé que la truxo! I allà, per a mi, per tu, la llavassa! I a mi, per tu, la llavassa! Vos he de dir que aquesta nit, el Pere Martí ha entrat per aquella finestra! Jo ho sabia! No, no, no! Aquesta encara hi ha més! El que he estat amb la Mariona, ho he estat amb moltes altres. I jo mateix... Sí, sí, pensa tot el que vulguis de la meva maldat. Tot, tot ho he estat. Però jo no he estimat mai cap altra de dona. Mai. Escolteu, que jo he estat el Pere Martí! Ni jo t'escollo! Has aquí ni a fugir! Em fas fàstic, fàstic! No et vull a tu, només vull fer-te això! Que ja no m'has estimat! Que ja m'has estimat! Gràcies, Àgata! Riem tots a la riem! Toquen pel vostre casament. I jo l'he mort. El meu que fer.